Amics i amigues universitàries, ja tenim semifinalistes pel bàsquet femení. Les noies van ser les protagonistes ahir aquí al complex municipal esportiu de l'Hospitalet Nord, on els 10 equips participants van jugar-se les castanyes per estar a les semifinals del proper 19 de febrer. La Universitat de Barcelona arribava com a líder del grup A, mentre que el grup B era coliderat per la Universitat Autònoma de Barcelona i la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. Cada equip va disputar un total de 2 partits per tal de completar la volta i es van classificar amb bitllet directe per les semifinals la Universitat de Barcelona, en quedar líder del grup A, i la Universitat de Girona, en quedar líder del grup B. Els segons i tercers equips van jugar l'encreuament directe a caixa o faixa per tal d'omplir el quadre de semifinals. La Universitat Politècnica de Catalunya va acabar classificant-se després de guanyar els últims segons per 3 punts de diferència a la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona, mentre que la Universitat Autònoma de Barcelona també s'hi va classificar. D'aquesta manera, les semifinals que es disputaran al Poliesportiu Municipal Centre queden de la següent manera: Universitat de Barcelona contra Universitat Politècnica de Catalunya en la semifinal 1 i Universitat Autònoma de Barcelona i Universitat de Girona en la semifinal 2. No oblideu que avui és el torn del futbol femení al Poliesportiu Municipal de Bellvitge. Sergio Manzano, us hi esperem. I com sempre, recordar que podeu fer un seguiment de la competició a través de les nostres xarxes socials o a través de la pàgina oficial dels Campionats de Catalunya Universitaris.